I més coses, perquè la Guàrdia Civil deté 10 persones relacionades amb el robatori de 50.000 euros que es va perpetrar a un habitatge pròxim al Castell d'Alaró el passat mes d'abril. La meitat dels detinguts serien els autors del robatori i la resta encobridors i recaptadors. 5 han ingressat a la presó. La nit dels fets, els lladres van entrar a la casa amb passamuntanyes i van immobilitzar dues octogenàries que van resultar ferides lleus. Després es van endur la caixa forta amb els doblers. L'habitatge assaltat és del propietari del restaurant situat al camí del Castell.